benvinguts al primer aniversari de la Fundació PINAE. Avui és un dia molt important i em fa molta il·lusió ser-hi. Per mi és un honor estar aquí i aprendre coses de l'emprenedoria, que és un món que gràcies al Marcel Abat he tingut la sort de conèixer. No em vull allargar més, dono la paraula al president de la Fundació PINAE, Martí Soler. Avui fa un any, o ara fa un any, engegàvem amb molta il·lusió el programa Genera. Són gairebé 60 ja persones que estan tirant endavant projectes que han passat o que estan en el nostre circuit. El rellevant és veure com la nostra tasca ha incidit en la vida personal, familiar, professional, evidentment, i laboral d'aquestes persones. Això és el que nosaltres ens volem dedicar. Moltes gràcies a tots. Me dio mucho placer participar en el networking anterior con los usuarios y ver todas sus ideas que se convirtieron en realidad con el apoyo del programa Genera. Lo que más impacta en el programa Genera es dar la chance, generar la oportunidad que sus ideas se convierten en realitat. Perquè les microfinances, si es poden definir d'una manera, és diversitat. Perquè són projectes que ixen de la societat, de baix cap a dalt. Així n'hi ha una necessitat. Anem a ficar-nos, a veure si la podem fer, en qui podem contactar. I al cap a la fi, la gent que munta un projecte de microfinances també té que tindre aquesta il·lusió molt clara. Per allò, simplement enhorabona i espero que es puguem veure d'ací uns anys per celebrar molt més aniversaris. Gràcies. Les relacions que hem establert amb aquestes entitats col·laboradores es basen en la cooperació, la transparència i la comunicació fluida i són el nostre compromís amb l'èxit d'aquestes persones. Jo veig tot aquest intens treball com la llavor amb el fruit que acaba amb el fruit esperat. Un nou negoci que tant han esperat els valents emprenedors. Us deixo amb unes imatges del que suposa per a aquestes entitats col·laboradores el fet de pertànyer a una xarxa de complicitats com la del programa Genera. Crec que és un recurs molt potent. Perquè sobretot va incidir a problemàtiques socials greus. Genera és un amic que et dona la mà i t'acompanya. Tots els companys que ens acompanyen en aquesta aventura diuen el mateix. Realment que reben molt més del que ells donen. Alguna cosa tindrà la solidaritat i el desinterès que fa feliç a tots aquells que la practiquen. Només una paraula ho resumeix. Gràcies, gràcies i gràcies. Li preguntava un funcionari al voluntari. Diu, professió, i ell deia voluntari, que no se'm nota, i és que tenia un cor així de gran. Les empreses que col·laboren amb Genera no aporten diners, aporten una cosa encara més important, que és el coneixement. Aquest és un programa d'optimisme, perquè en aquests moments, totes i tots, necessitem pensar que és possible trobar camins i que entre tots ho hem de fer possible. I l'únic que intentem és traslladar aquesta experiència que un veu amb gent que acaba de començar perquè el seu projecte tiri endavant. Canvien vides, canvien famílies i és un transformar la societat. És una manera de veure-ho diferent. Els meus voluntaris serien la meva mare, la meva àvia. Quan he vist el vídeo dels voluntaris he sentit una mica d'enveja i he pensat que és estupendo que tingueu aquest programa i he sentit una mica de tristor perquè traslladant-ho a la meva professió realment he pensat això a la meva professió no existeix. On estan els voluntaris? On està la gent que et diu, escolta, no em donis ni un duro però jo t'ajudaré amb això i aquesta pel·lícula la farem. Això no t'ho diu ningú. La nostra feina es diu èxit de l'usuari. La nostra metodologia s'encamina amb aquesta visió. Èxit de l'usuari. Les microfinances són una eina més. Volen que triomfis, volen que et vagi bé. Aún todavía no me lo creo, que ella tenga un propio hogar. Sé que PINAE estará allí si los necesito, como en un principio, ¿no? Aquestes persones són les persones que nosaltres, professionalment, més admirem. Són les persones més valentes que he conegut en la meva vida, us ho prometo.